Som a la vertical de Montserrat, que organitza bombers, que participa també Bombers de Barcelona, que ens ajuda molt Ferrocarrils de la Generalitat. Jo vull agrair primer a en David Colomer i a tot l'equip de gent que ho fa possible. Té una mirada solidària, no té una vocació solidària i alhora és una activitat esportiva molt impactant. Són la pujada de 2.180 escales, hi ha més de 200 participants, 220, i ja fa un temps que es fa i respon a aquesta vocació de servei, no?, del cos de bombers. I en aquest sentit els vull agrair la feina que fan sempre, la feina que fan cada any i també aquestes iniciatives que van més enllà de la seva pròpia feina. En tot cas, vull aprofitar l'oportunitat també per recordar que s'ha de ser molt prudent, que s'ha de fer ús de la natura però amb molta prudència, sense deixar petjada. La majoria dels incendis són provocats per la descura humana i per tant és important la nostra actitud. Estem preparats però alhora també és imprescindible les responsabilitats de tots i totes.